Bé, anem a continuar amb aquesta sèrie d'exercicis que us estic proposant per treballar el so, per fer el calentament abans de començar a tocar. En aquest cas ja vam veure com podíem variar la nota fent els harmònics, és a dir, canviant la posició de la gola, fent una o una altra vocal o fent una posició o una altra. Per fer aquest exercici que es tracta de fer una preparació al glissando seria el mateix. Intentarem aconseguir que amb la gola baixem la nota un mig to de distància. Per exemple, d'entrada podem començar amb un do, com més aguda sigui la nota, més fàcil és intentar fer el glissando, i com més greu, més difícil, perquè tenim menys marge de maniobra per treballar amb la gola. Per tant, començarem fent un do agut, per exemple, i intentarem pensar el do i després pensar mig to més avall i, com si ho féssim amb la veu, vaig a fer el do. Do, doncs el que pensaré és el do, una i, do, si, do, i el mateix baixant cromàticament. Anem a escoltar-ho i mantindre el mig to, com més afinat estigui i més rato estiguem, millor. Fixem-se que, òbviament, no poso la posició real de la nota, sinó que faig do, si, sense moure res, i procurant no moure la boca. És a dir, això ho faig a través de la gola. I realment faig el mateix com si cantés. D'acord? D'aquesta forma, més endavant, podem treballar el glissando molt més llarg, és a dir, que, per exemple, que anem a agafar des d'un do i anem baixant més la nota, més de mig to, però sempre que pugui ser controlat. Com heu vist, puc baixar molt més, i això ho podem fer a partir de qualsevol nota. Cada vegada vaig baixant més. Per tant, com més control tinguem sobre això, després molt més fàcil serà fer el glissando.